El PSC presentarà una esmena als pressupostos per reclamar els 2 milions d'euros per al nou hospital. Els nous comptes preveuen una partida de 500.000 euros, però el govern català assegura que destinarà tots els recursos addicionals que siguin necessaris per al projecte. El senador socialista Manel de la Vega també ha aprofitat per demanar a la Generalitat que acabi el pla funcional quan abans millor. De no fer-ho, de la Vega entén que els republicans estan dilatant el projecte del nou centre sanitari. Però de totes maneres el que farem és una esmena als pressupostos per a que se puguen ficar aquests 2 milions, però també hem de demanar a la Generalitat serenitat. Serenitat en finalitzar el pla funcional. No pot ser que portéssim uns quants anys parlant de la construcció del nou hospital i que el pla funcional no estigui fet. Si no se fa això, entendríem que el que està fent la Generalitat és dilatar un projecte que és molt necessari per al territori i que, a més, jo sempre he dit que tinc els meus dubtes, evidentment, amb el tema de l'ampliació, no? Estem fent l'ampliació, però jo crec que el que hauríem de fer és el nou hospital.